Les matemàtiques no són amigues de tots, o això diuen. Ara bé, el Museu d'aquesta ciència vol trencar aquest mite. Fa 2 anys es va instal·lar al Palau Mercader de Cornellà, un bon espai per a tots aquells que es vulguin reconciliar amb les matemàtiques. Mirin. Aquí les matemàtiques es practiquen sense números i sense calculadores. El Museu de les Matemàtiques trenca amb tots els tòpics de l'assignatura més difícil de mastegar. Les matemàtiques a soles, sense assignatura, sense professors, sense notes. És més el repte personal. Un dels reptes més difícils és construir el tauler d'escacs trencat de Sam Lloyd. Va ser encarregat el 1870 pel propietari d'un bar perquè volia fidelitzar els seus clients. Si els visitants descansen un moment i es fixen en la forma de les peces, poden desenvolupar una estratègia que els simplifiqui moltíssim el repte. D'altra manera, haurien de venir moltes tardes, i hi ha gent que s'ha anat realment amb la idea de que ja tornarà. Les matemàtiques són presents en tot l'entorn i s'apliquen, per exemple, en urbanisme, amb el diagrama de Voronoi. Com posar una antena parabòlica que estigui al màxim a prop de 3 poblacions diferents. Per trobar el punt que estigui a la mateixa distància de totes, tirem una línia perpendicular, tots aquests punts estan a la mateixa distància. Hi ha 2 casos de càncer aquí. Hi ha una antena, hi ha una contaminació... L'atzar ens costa molt d'acceptar els humans, és a dir, ens agrada molt més i acceptem molt més fàcilment les coses ordenades, regulars. Era dibuixar la meva cara i mirar amb un ull tancat i mirar després si es corresponia amb la realitat. I la realitat és que a l'hora de dibuixar l'he dibuixat molt més petita. L'exposició recull exercicis creats per professors de matemàtiques amb l'objectiu de fer-les més amigables.